El seu bosc sec ja és de dia. Cap aquí, molt bé. Jo l'agafo des del costat. Jaume, com veus això? Bé. Amb la llum desplegada de la vela sortiré mar de neu. Ara, a la platja, amb els pals i fusa, el mar m'obrirà a les onades i al cel, fent joiosos tots els cors de la gent marinera. Tots els mariners i els pescadors diuen que tota barca necessita una padrina, i la padrina d'aquesta barca, per unanimitat de tota la Junta, va votar per l'Anna Gómez de Villaseca, perquè ens ha ajudat molt en el coneixement de recuperar el patrimoni nàutic de tota aquesta costa. Ella té, junt amb el Robert, van trobar uns documents històrics del segle XVII, XVIII i XIX del port de platja de Sant Salvador. I llavors hi ha una documentació superextensa d'aquests 2 segles i mig
de moviment de mercaderies entre les nostres costes i ultramar. I llavors ella després beneirà d'una manera amb cava, beneirà aquesta barca que l'han portat de l'escala. Ho van fer uns calafats, és una barca recentment nova, té 9 o 10 anys, però ho van fer uns calafats jubilats, l'Antolí i el Molina. I aquells homes, quan van dir que aquesta seria la primera barca d'un museu important de recuperació del patrimoni nàutic de Calafell, pràcticament se la van regalar.